Amb el dret lingüístic veieu que realment bé, és un sector que en aquesta sessió, en aquestes de les jornades, només hi ha dues exposicions. Bé, anem fent coses, però bé, ha estat així. La primera correspon al treball de la professora Anna Maria Pla, professora de Dret Constitucional a la Universitat de Girona, que ens explicarà un projecte bastant ampli que està desenvolupant, no?, des de fa temps ja, sobre un estudi relatiu a la protecció jurídica de la llengua catalana a Catalunya. Quan vulguis. Molt bé. Bon dia a tothom. La veritat és que la meva intervenció serà molt curta. Jo crec que en 5 minuts en faré prou. Aleshores, donarem una mica de joc al debat, que crec que és l'interessant d'aquest tipus de jornades. Bé, primerament, agrair a la xarxa Coscat haver-me convidat a participar en aquestes jornades i estar una miqueta al dia de la recerca que es fa en aquests temes. Bé, en aquests moments jo estic treballant en una monografia que porta per títol un títol molt genèric, La protecció jurídica de la llengua catalana a Catalunya. Al llibre hi proposo un estudi del que és les novetats legislatives i jurisprudencials pel que fa a això, la protecció normativa de l'idioma, propi. I analitzo des de l'any 1979-80 fins a data d'avui, fins a l'actualitat. Tinc intenció de finalitzar-lo ara d'aquí als propers mesos i porto treballant-hi uns 3 anys. Catalunya constitueix un escenari allò privilegiat per qualsevol jurista que s'interessi per com es gestiona el plurilingüisme en el camp normatiu. I és un escenari privilegiat per diversos motius. És privilegiat des del punt de vista estrictament politològic perquè a Catalunya la llengua ha assumit un paper especialment rellevant en la conformació d'allò que en diem identitats col·lectives. El vincle entre identitat, llengua, nació, i assumeix un paper clau, i ha assumit un paper clau al llarg de la història i també en l'actualitat. És un baluard identitari per excel·lència, allò que en el debat constitucional actual està molt de moda, es parla de fet diferencial, per parlar el fet diferencial de la llengua, com un element central. Al llarg de la història política del Principat han estat molt els projectes polítics i normatius que han volgut incidir-hi en la protecció, en la regulació dels usos lingüístics. I en tots aquests projectes polítics i normatius sempre s'ha tingut molt present aquesta dimensió més politològica de la llengua com a fet diferencial, com a baluard identitari. I per això s'explica que en bona part el reconeixement i ús de la llengua catalana en el pla normatiu hagi anat evolucionant en el amb el pas del temps, paral·lelament, en major o menor mesura, l'autonomia política de Catalunya. I ha evolucionat en un sentit molt inequívoc. A més autonomia política catalana, més protecció jurídica de la llengua pròpia i viceversa. No és estrany, doncs, que els avenços més importants que s'han fet en aquest àmbit, en la protecció jurídica de l'idioma, s'hagin produït en àmbits de consolidació i enfortiment de l'autogovern del Principat. En són bons exemples els règims lingüístics que es van impulsar sota els auspicis de la Segona República o de l'Estatut d'Autonomia del 79 o de la darrera reforma, la del 2006. En el rerefons de tota aquesta producció normativa es constata més la voluntat d'una comunitat política per a defensar, enfortir i projectar allò que ens fa diferents, la llengua. I això també explica en bona part que quan es discuteixi entorn a quina ha de ser la protecció jurídica òptima de l'idioma propi, sovint aquests debats s'acabin circumscrivint en debats molt més amplis entorn a qüestions com política lingüística, identitat nacional, simbologia o cultura. En la dimensió més jurídica, ja no tan politològica, Catalunya també és un cas especialment interessant en dret comparat, tant si es mira en clau interna com en clau més internacional. En clau interna perquè en aquests moments és l'única comunitat de l'Estat espanyol que compta amb 3 llengües oficials. I en clau internacional perquè l'Estatut Jurídic de la Llengua Catalana té uns perfils molt singulars a nivell de la Unió Europea i també a nivell del Consell d'Europa. Estic parlant de la protecció que ens dispensa la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries, conveni internacional ratificat per l'Estat espanyol. Faig referència a la carta perquè
En els darrers debats en torn a la protecció jurídica de la llengua catalana, especialment els nascuts arrel de la famosa sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya o les darreres sentències del Tribunal Suprem que posen en dubte el model d'immersió lingüística a l'escola, es negligeix flagrantment alguns dels compromisos ratificats per l'Estat espanyol en aquest conveni internacional. De fet, si es llegeix la famosa sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, no s'esmenta en cap moment cap ni una sola referència a la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries i a les previsions que contempla en àmbits públics claus a qualsevol política lingüística, com pot ser el de l'ensenyament, article 8, o el de la justícia, article 9, ratificats per l'Estat espanyol i, per tant, jurídicament vinculants. Bé, per tot això em va semblar interessant, diguem-ne, treballar aquest tema. És una monografia. El període estudiat és això, 1980 fins a l'actualitat, i formalment, diguem-ne, aquesta monografia s'estructura en 9 capítols. Els dos primers són de contingut politològic: llengua i autonomia política a Catalunya, llengua i model d'estat a Espanya. Els capítols 3, 6, faig un estudi del marc constitucional, estatutari i legislatiu, i no només el marc normatiu, sinó la jurisprudència dels tribunals que l'interpreten. El capítol 7, analitzo la famosa sentència del Tribunal Constitucional en matèria lingüística, donant-li una lectura crítica. I els darrers capítols és la protecció jurídica de la llengua catalana en el pla supraestatal. El penúltim capítol analitzo la protecció jurídica a nivell de la Unió Europea i el darrer, diguem-ne, a nivell del Consell d'Europa, Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries. Aquesta és la meva recerca, la que estic duent ara, la que tinc previst acabar els propers mesos, i agraeixo molt l'oportunitat, diguem-ne, d'haver-ho pogut fer, haver participat en aquestes jornades. Doncs moltes ganes de poder llegir el llibre acabat, no? Que cobreix realment tot l'espectre, no? De tots els nivells, no? De protecció jurídica de la llengua. Bé, jo a la presentació que ara faré és d'un llibre que, de fet, no sóc ni la coordinadora ni investigadora principal, diguem, sóc una de les autores o col·laboradores de aquest llibre que es diu Els drets lingüístics en el sistema educatiu, els models de Catalunya i les Illes Balears. Bé, aquest llibre apareixerà, és a dir, jo ja tinc, com veieu, el llibre en PDF, però apareixerà, si no, aquesta setmana, la següent, i constitueix el cinquè dels volums sobre dret lingüístic que ha publicat l'Institut d'Estudis Autonòmics a partir dels seminaris que el professor Milian organitza des de l'any 2007 a l'Institut d'Estudis Autonòmics sobre tema lingüístic. Des de l'any 2007, cada any hi ha un seminari en el qual anem participant, doncs, professors que ens dediquem a temes de dret lingüístic. Bé, com dic, és el cinquè. Els anteriors, si algú li interessa, aquest és el número 84, número 84 de la sèrie Institut d'Estudis Autonòmics. Els anteriors són el número 57, 65, 77 i 81. 57, 65, 77 i 81. I estan tots en format PDF accessibles. És a dir, aquest llibre estarà en paper, publicat properament, abans de final d'any, ja ha sortit, doncs no m'ha arribat, i ja estarà en format PDF. Diu que l'Anna que ja ha sortit, doncs ha sortit una setmana i no m'ha arribat encara a la facultat. Però és interessant perquè a través d'aquests llibres s'intenta anar conformant tot un corpus doctrinal sobre diferents aspectes que són interessants en el dret lingüístic i bastant seguint l'actualitat. Aquest, justament, encara que el títol és drets lingüístics en el sistema educatiu, en la sessió, el seminari, es va dir tribunals i llengua de l'educació, és a dir, la jurisprudència dels tribunals en la llengua de l'educació, és a dir, al voltant de la qüestió de la llengua vehicular i tota, diguem, l'ofensiva judicial que existia quan es va fer aquest seminari el 2012 sobre el model lingüístic educatiu. Bé, en el llibre, finalment, que adopta aquest títol, hi ha, no sé si això podré, espero que ho podré fer, abans de pàgina, hi ha aquests capítols. En el primer, doncs, hi ha un estudi teòric general, molt complet, que de fet gairebé cobreix tots els altres capítols, del professor Milian, en què s'estudia el marc internacional, constitucional i estatutari dels drets lingüístics a l'ensenyament no universitari.
Aquí, doncs, ell, d'alguna manera, actualitza un estudi que va ser cabdal l'any 1992 sobre els drets lingüístics i el dret fonamental a l'educació, publicat també per l'Institut d'Estudis Autonòmics, en què ell va fer un estudi de dret internacional i comparat, intentant delimitar el contingut lingüístic del dret a l'educació i també veient realment com aquest contingut lingüístic del dret a l'educació condicionava o no les opcions polítiques de Catalunya a l'hora de configurar el model lingüístic educatiu. Bé, com dic, actualitza i arriba doncs, fins a analitzar la sentència 31/2010, pel que fa a la qüestió de la llengua vehicular, no? Que és la, de fet la sentència que motiva, la sentència constitucional que motiva una mica aquest seminari i aquest volum. No? Bé, en aquesta primera intervenció, doncs, bé, aportació, el professor Milian ja arriba a la conclusió doncs, que la sentència 31/2010 no imposa un ús equitatiu de les dues llengües com a llengües vehiculars, però sí que considera que la sentència 31/2010 fa algunes precisions sobre doncs, la necessitat de que el castellà es consideri llengua vehicular en l'educació i que generalitzi tot el procés educatiu. No? Bé, el segon capítol, que és el que vaig redactar jo, doncs es centra directament en la relació entre la jurisprudència del Tribunal Constitucional i el Tribunal Suprem. Totes les sentències, que des de l'any 2009 no? fins a l'any 2013, han anat dictant al Tribunal Suprem, emparant-se justament en la jurisprudència de la 31/2010 i a partir d'una reinterpretació que fa el Suprem d'aquesta sentència, arribant a la conclusió, aquella en el fall o no de la sentència, que el model, la Generalitat ha d'adaptar el seu model educatiu a les conseqüències que es deriven de la sentència 31/2010 i, per tant, incloure el castellà com a llengua vehicular i reconeix aquest dret dels pares no? a que el castellà no s'introduzca com a llengua vehicular. Bé, jo el que faig en aquest article, que de fet en tot el volum es va parlant del mateix, és una mica reiteratiu totes les aportacions, no? però una mica el meu plantejament era agafar la sentència de l'any 1994, que va avalar la llei de normalització lingüística, i contrastar l'argumentació de la sentència del 94 amb la del 2010 per intentar justificar, que després ara explicaré l'altra qüestió que el llibre del Moreno no hi arriba, que de fet el paràmetre de constitucionalitat que s'estableix no és diferent, és a dir, que no és correcta la interpretació del Suprem que extreu de la sentència del 2010 uns límits que no estaven en la del 94. Sí que hi ha unes afirmacions que he dit, que és el mateix que el Milian diu, però jo considero que el paràmetre no ha fixat en el sentit que el paràmetre bàsic continua sent la proporcionalitat i que aquesta proporcionalitat en la sentència és una proporcionalitat en relació als objectius de coneixement, mentre que el Suprem reenvia la proporcionalitat a la proporció en nombre d'hores, que com podeu entendre, tot i que és una qüestió jurídica, és un canvi, i és aquest canvi el que s'intenta passar després a la LOMCE. No? I aquesta és una mica la crítica que jo faig en la interpretació que fa el Suprem, després analitzo les sentències del Suprem, vaig veure totes les contradiccions, els problemes en l'argumentació, no? que realment són defectuosa, i arribo una mica a conclusions sobre l'abast no? l'abast real d'aquestes sentències, no? que no poden anar més enllà que reconèixer una situació jurídica individualitzada, perquè el Suprem doncs, ve condicionat per la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa, que és que resol situacions que afecten a una persona en el marc de la legislació administrativa, però que no pot doncs, el Suprem qüestionar una llei com la llei d'educació del 2009, que és la llei que regula el model lingüístic educatiu de Catalunya. El Suprem, com a òrgan jurisdiccional ordinari, no pot anul·lar ni canviar una llei i, per tant, diguem, intento veure que l'abast efectiu de la seva jurisprudència doncs és limitat, és a dir, hi ha una certa impotència del Suprem a l'hora de voler canviar el model i no poder canviar el model. Aquesta seria la segona aportació, el segon capítol. No? Bé, el capítol que fa Mercè Corretja, que és la directora d'Estudis Autonòmics de l'Institut, és realment un capítol doncs, molt interessant, perquè ella sí que fa una anàlisi punt per punt de tots els temes polèmics que es planteja en aquesta relació entre el Suprem i el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que ha estat d'alguna manera el Tribunal Superior de Justícia més favorable al model. Ella fa aquest contrast entre Suprem i Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, però ho fa fent una anàlisi doncs, també a fons de la legislació catalana. I intentant doncs, argumentar per què és constitucional tota la legislació catalana des de la llei de normalització lingüística, política lingüística, la llei d'educació i els decrets. I per tant, si algú vol allò qüestions més de detall, no?
com s'ha d'exercir els drets dels pares a que els fills rebin l'ensenyament en primera llengua, no? Quins mitjans s'han d'establir per garantir aquest dret, sí o no, atenció individualitzada. Llengua de les comunicacions amb els pares, qüestió de la proporcionalitat, etcètera, etcètera. Doncs en aquest article trobareu totes aquestes respostes. I per últim, hi ha també un article que fa referència als canvis en el sistema educatiu de les Illes Balears, que també té una gran actualitat, i on aquí Lluís Segura, Ginar, no, que és professor administratiu i també ha estat el director de l'Institut d'Estudis Autonòmics de les Illes, doncs fa un estudi també d'aquestes, no, anades i vingudes del govern balear a l'hora de canviar la legislació i realment com s'ha anat a través de diferents normes, no, de rang no legal sinó inferior, doncs, potenciant, doncs, un model en què es potencia el dret dels pares a triar el castellà per tots els mitjans i també després aquesta qüestió una mica del trilingüisme, no? Bé, tampoc entra aquest estudi, tampoc entra en qüestions molt de detall, fa una mica un plantejament dient fins a aquest moment la qüestió no havia estat excessivament conflictiva, no? El decret de mínims, i realment com aquesta darrera etapa, doncs, sí que conflictivitza el model a través de també totes aquestes normes. I bueno, aquest és el llibre, que com diu, deu estar accessible, però que té una mancança, i aquí és el que jo volia acabar la meva exposició. La mancança és, bé, jo en el meu capítol, a les conclusions hi entro, però que, diguem, analitzem el tema en els diferents vessants, però no entrem tant en el tema competencial. Com es diu, drets lingüístics, el títol, no? Tornem als drets lingüístics en el sistema educatiu. Què succeeix? És a dir, quin ha estat el següent pas, que en el llibre ja no hi arribem? Doncs l'aprovació de la LOMCE, el 9 de desembre de 2013. És a dir, en aquesta llei, què es fa? Com he dit, davant la impotència dels tribunals de canviar el model, el que es fa és intervenir per primer cop el legislador bàsic estatal intentant condicionar a través de la legislació bàsica el model lingüístic educatiu de Catalunya. La disposició addicional 38a de la LOMCE és una disposició que, diguem, intenta fer el negatiu del model lingüístic català posant tota una sèrie de condicions, no? Amb la finalitat de dir que aquest model no compleix ni el model A, és a dir, fixa com dos models lingüístics educatius en els quals les comunitats hauran d'entrar, el model A i el model B. I d'alguna manera Catalunya ha de fer canvis perquè no compleix ni l'A ni el B. És a dir, fixa dos models amb aquesta, diguem, finalitat d'intervenir en via legislació bàsica. I on, en el final, a partir de l'avantprojecte, en les conclusions del meu article, faig una discussió d'això, però clar, no em baso encara en la redacció definitiva, que com sabeu ha canviat una mica a partir de l'esmena que van pactar UPyD i el PP. I per tant, tampoc no arribem a analitzar què implica, no, aquest canvi de perspectiva, que és entrar des del punt de vista competencial, que és un tema clau, és a dir, no anirem per la via dels drets individuals, tal, sinó que exercint les competències de l'Estat, que és molt qüestionable que les pugui exercir i que, a més, crec que va contra l'Estatut. Però bé, aquest aspecte directament no el trobareu tan desenvolupat en el llibre, cal reconèixer una mica fins on arribem. I aquí estaria la meva exposició i moltes gràcies. Bé, obrim un debat, si hi ha alguna qüestió que voleu plantejar. Sí. Sobre el tema aquest del Constitucional i el Suprem, que jo també, quan va passar tot això, no sóc jurista ni res, però vaig tenir molt d'interès en llegir bastanta literatura d'aquestes i, evidentment, calia llegir la llei del 94. Sí. La llei del 94. Que t'adones quan llegeixes la sentència constitucional que, clar, inevitablement ha de copiar literalment molts aspectes de la llei del 94 que ens són molt favorables, no? I després veus en un altre lloc que políticament, doncs, ha de dir, bueno, però el castellà també és llengua vehicular, no? Però si ho llegeix així tot, no sembla que pugui imposar el fet de que l'ensenyament a Catalunya sigui molt diferent de com és, perquè al cap i a la fi, com que ja hi ha una àrea que és la llengua i literatura castellana, que es fa en castellà, doncs d'alguna manera, com que també diu que, recollint el 94, que és la Generalitat la que ha de fixar la proporcionalitat, al cap i a la fi, la Generalitat pot dir, de fet ho diu en els seus papers
canviant, no?, a Madrid, diu, bueno, és que hi ha això, i a més, el resultat final és que amb aquest model, que és que la llengua vehicular en català és pràcticament la totalitat, no?, però hi ha aquesta àrea que es fa en castellà, al final el català i el castellà s'aprenen correctament. Per tant, l'objectiu que es planteja a la sentència constitucional es compleix, no? El més fort de l'assumpte és que el Suprem va molt més enllà. I jo la novetat principal que vaig trobar va ser que diu explícitament, molt bé, tot això està molt bé, la Generalitat ho ha de fixar, l'objectiu és això, però no es pot tractar el castellà com una llengua estrangera. I per tant no pot ser que la proporcionalitat sigui exclusivament que hi hagi en castellà l'àrea de llengua i literatura castellana. Això és molt fort, perquè en el fons és un fet, primer, des del punt de vista jurídic, no es pot basar en la sentència constitucional, perquè el constitucional no diu això, i d'altra banda, des del punt de vista pedagògic, tampoc, perquè funciona bé. És una introducció d'una idea política amb una sentència jurídica. Gairebé, no, jo no sé, jo no sóc jurista, però gairebé és una prevaricació, no? Vull dir, no sé, com ho veus tu, això? A veure, bueno, l'Anna també s'hi vol participar, perquè ella va fer també un post a la, no?, revista Llengua i Drets, però bueno, et contesto. A veure, clar, què intenta fer el Suprem? I això estava en la primera redacció de l'OMCE, quasi literal, però després desapareix, no? Intenta marcar a la Generalitat, com dius tu, jo crec que ha de ser conscient que s'extralimita, però un paràmetre que és la normalització lingüística, i diu, sí, la normalització lingüística del català ha avançat, doncs la Generalitat ha de reduir la presència del català. És això el que ve a dir. I no el pot tractar com a llengua estrangera, etcètera, etcètera. Clar, però també la mateixa sentència acaba dient ha de ser la Generalitat qui té la competència, i aquí anem als ous, la competència, qui adapti el sistema educatiu d'acord amb aquestes consideracions. I per tant, queda aquí la qüestió. Clar, llavors, la qüestió és quan això doncs, es passa a la legislació bàsica i fins a quin punt l'Estat té la competència. I llavors aquí nosaltres, o sigui, sempre havíem defensat que la competència en la determinació de la llengua vehicular era competència exclusiva autonòmica i que per tant això permetia els diferents models lingüístics, tot i que hi havia una sentència de l'any 82 en què ja es deia que en base en un article que és molt difícil d'interpretar, 161.1 de la Constitució, garantir la igualtat de les condicions bàsiques dels ciutadans, l'Estat podria d'alguna manera garantir els drets lingüístics en l'àmbit de l'ensenyament. Però clar, si ho garantim en relació, és a dir, de les condicions bàsiques de drets fonamentals, els drets fonamentals, perdoneu que ara ja vaig a un tema molt jurídic, perquè el 149.1 ja és allò pura tècnica jurídica, però què pot garantir? Doncs haurà de garantir, interpreto jo, el dret a l'educació, que d'acord amb l'elaboració clara del Milian és el dret a rebre-ho en llengua comprensible i per tant tot el model, i el deure de conèixer el castellà, que sí que està a la Constitució, és a la Constitució. Per tant, el 149.1, per mi, o sigui, l'únic que li permetria és fer garanties de coneixement del deure de conèixer el castellà i garanties de dret a l'educació, llengua comprensible, però no intervenir en la llengua vehicular. Clar, aquí què succeeix? No? Que el que sigui o no llei bàsica, que és aquí la clau, en principi ho decideix l'Estat i l'únic que ho pot controlar és el Tribunal Constitucional. Per tant, aquí el tema està, a la pilota, al Tribunal Constitucional, si considera que l'Estat té competència per incidir en aquest àmbit on fins ara mai havia pogut entrar. Com dic, el Suprem, tot i la insistència, no sé com ho veus tu, Anna, si vols aquest tema perquè tu ho has tractat, tot i la insistència, el Tribunal Suprem no pot forçar un canvi del model, i això és la conclusió a la que arribava. No? Però, clar, el legislador és una altra qüestió. Sí, clarament d'acord. Sí, sí. Sí, bueno, que no vull parlar jo sola. Sí, digues, digues. Ah, no. No, bueno, el tema de legislació bàsica sí que és cert que el Tribunal Constitucional o la darrera, la jurisprudència sempre ha tendit a interpretar-ho de manera molt i molt extensiva, de manera tan extensiva. El sentit de la legislació bàsica és que l'Estat fixi un comú denominador normatiu a nivell de totes les comunitats autònomes i llavors cada comunitat autònoma pugui desenvolupar les bases fixades per l'Estat. Clar, aquest sentit de base perd la seva raó de ser quan la legislació bàsica és tan regula de manera tan exhaustiva que deixa poc marge de discrecionalitat a les comunitats autònomes per fer el desplegament normatiu i, per tant, introduir diferències en funció de les diferents opcions de política lingüística
lingüística, totes elles legítimes que es puguin establir les diferents parts. I el que passa en matèria lingüística ha passat en molts altres àmbits, és a dir, que l'Estat ha dictat una legislació bàsica tan exhaustiva que, volent unificar, ha deixat poquíssim marge de discrecionalitat a les comunitats autònomes per poder articular. I ara, diguem-ne, la direcció va en aquest sentit. I, esclar, la interpretació última serà del Tribunal Constitucional, la majoria conservadora, i amb unes lectures no sempre respectuoses o tan respectuoses com ens agradaria en relació a la diversitat lingüística. Però justament amb el significat que té, que justament és un dels àmbits que l'Estatut havia intentat blindar, justament, no? És a dir, aquest de qüestionar àmbits de poder que d'alguna manera s'havien intentat blindar amb l'Estatut, no? I entra aquí. Perdona, que el Xavier havia demanat primer la paraula. Xavier Vila. A veure, jo dues coses. Primera, a mi m'heu deixat gairebé salivant. O sigui, m'estic de l'inja, o sigui, sisplau, que la doctora Pla acabi ràpid el seu llibre, perquè jo ja el vull llegir. I ja li he demanat per el WhatsApp, ja li he demanat quan surt la doctora Pons. Bé, dit això, veig que hi ha una convergència que és molt interessant des de les argumentacions del món del dret amb les argumentacions que provenen més de la sociolingüística educativa, en què durant molt de temps la gent que s'ha dedicat a l'ensenyament en situacions de plurilingüisme parlava d'ensenyament bilingüe aquí, ensenyament bilingüe allà, i es concentraven en el mitjà, és a dir, arribaven a dir, només considerarem que és bilingüe l'ensenyament que sigui impartit en més d'una llengua vehicular, utilitzant més d'una llengua com a llengua vehicular. Què passava? Doncs el que passava era senzillament que bona part dels sistemes que utilitzaven més d'una llengua com a llengua vehicular tenien uns resultats de bilingüització, és a dir, produïen nens amb competències lingüístiques molt inferiors a sistemes que no utilitzaven dues o més llengües de forma paritària, sinó que tenien una llengua vehicular principal, però que bilingüitzaven molt millor. Dit d'una altra manera, des de la sociolingüística educativa, cada vegada hi ha més gent que diu que el que necessitem són sistemes educatius bilingüitzadors, és a dir, objectius, no sistemes bilingües, perdó, sistemes aparentment o formalment o simbòlicament, perquè en el fons el que està dient, entenc jo, el Suprem, el que està dient és una qüestió d'hidalguia, pràcticament. En Espanya no pot ser que el espanyol, per tant, és estrictament simbòlic. És, en el fons, demostrar qui mana. I, per tant, és estrictament antipedagògic, va en contra dels interessos dels nanos que estan sent escolaritzats. Hi ha un element que és realment molt interessant, que sempre hauríem de fer servir. Podem comparar els resultats del sistema educatiu de Catalunya amb els resultats del sistema educatiu del País Valencià i amb els resultats de la Franja. Les dades són públiques i, per dir-ho ràpidament, amb un sistema d'elecció com el País Valencià, el 50% com a mínim dels nanos del País Valencià acaben sense domini del català. Per tant, si volem comparar, és que és senzill, tenim elements per fer-ho ara. Per mi la clau de legitimar-nos tant aquí com de cara a l'estranger, i això és encara més important, és, perdona, és que nosaltres sí que produïm parlants, nosaltres sí que bilingüitzem, són ells que volen sistemes que permetin protegir el monolingüisme d'uns quants. En tot cas, celebro la coincidència. Sí, no només dir això, que és molt important el que has dit, perquè les sentències s'emparen en la garantia d'uns drets individuals, però estan basant-se en l'oficialitat del castellà com a llengua de l'Estat i que, per tant, ha de tenir un espai. És així de clar. És així. No es pot entrar en el joc aquests dels drets així perquè no és... Perquè crec que és un tema que... allò, sincer, arriba a ser esgotador, és a dir, el model de conjunció, el model lingüístic català és el resultat, diguem-ne, d'un consens unànime, es va aprovar per consens amb la llei de normalització lingüística de l'any 83. Són més de 30 anys d'un model d'èxit, avalat en seu del Consell d'Europa, que ha estat objecte d'informes del Comitè d'Experts del Consell d'Europa felicitant-lo. És a dir, que les discussions ara tenen a veure més amb qüestions estrictament polítiques, que s'acaben juridificant, però no tenen res a veure amb raonaments pedagògics o... I justament, al contrari del que dius, tota la tendència al trilingüisme que ja estem veient, que m'ha explicat ahir, al País Valencià, a les Illes, i a la LOMCE hi ha una previsió en què dona competència a l'Estat, que va al final també per establir bases de l'educació plurilingüe, és a dir, que fins i tot l'Estat pot arribar a imposar també intervenció en el tema de l'educació plurilingüe. Qui havia demanat? Miquel, tu vols?
Sí, bàsicament seria que volen el toro, el bruc també, no? Una mica això. Jo volia fer un suggeriment a l'organització i un comentari sobre, has dit, Anna Maria, del dret a la diferència, legislar per la diferència, que jo també ho he dit 20 vegades, però m'ha provocat una reflexió, que això, diguéssim, diu molt de tu. El suggeriment seria que quan en alguna intervenció s'ha fet referència a un text disponible a internet, amb un PDF, que tots hem dit sí, en lloc d'haver d'anar tots corrents amb el Google intentant de buscar aquests PDFs, si el qui ho ha comentat ens pogués passar al pobre Nacho, que ja té prou feina, aquell enllaç, i que es pogués penjar a la web del CrossCat, home, ens estalviaria a tots moltíssima feina. Això és una proposta, però cada autor hauria de portar aquesta informació a la gent. I el comentari és dir, legislem per la diferència. Jo crec que estrictament no, és dir, legislem perquè som com som, i és l'altre que ens vol fer creure amb les seves lleis i les seves interpretacions de les lleis que nosaltres som com l'altre, i no, sí que som diferents, però no legislem per ser diferents, legislem perquè deixem clar que som com som. I t'ho agraeixo molt, i bueno, veig que l'Àngels està molt entusiasmada amb el que acabo de dir, cosa que és doblement d'agrair, eh? Gràcies. Estic entusiasmada perquè realment tenim una mala peça al teler, perquè popularment la gent té molt clar que no es pot legislar per la diferència. M'explico? Llavors la gent diu, no, és que ho han de fer perquè, clar, si no, què faríem? Cada cas, no sé què. Bé, això és una tendència popular que hem d'anar també... diguem-ne, educant, perquè això s'entengui, però estic totalment d'acord amb tu. Després, és igual, doncs tot ho va. Però hi havia una persona. A veure, una prèvia i una pregunta. La prèvia és que crec que ens hem de felicitar de poder comptar amb la nostra tradició jurídica amb un grup important de persones que han posat la lupa sobre l'anàlisi de totes aquestes qüestions en termes, sobretot, de protecció jurídica de la llengua catalana. Clar, en un context d'hostilitat jurídica que és secular, crònic, en definitiva, això és molt important. Per tant, això ens fa... a la gent que ens perdem moltíssim en totes aquestes argumentacions tècniques, que és el gruix dels mortals, diria jo, certament ens aporta dades interpretatives i ens dona més seguretat. Encara amb aquest apartat de laudatori, diguem-ho així, ja he tingut avui l'oportunitat de conèixer l'Anna Maria Pla. Crec que és molt convenient que les persones interessades en aquestes qüestions puguen llegir el capítol que es fa anualment de context sociopolític i molt vinculat al dret lingüístic en l'informe de la xarxa CrossCat, perquè certament és un relat, jo diria, exquisit, que és una crònica de tot el que està passant molt ben fonamentada. Per tant, l'enhorabona. I la pregunta era per a l'Eva, i era bàsicament, en relació amb el llibre, veig que són els models de Catalunya i les Illes Balears, l'absència del País Valencià amb aquesta qüestió... Va ser, és que, a veure, en principi, no ho tinc molt clar, perquè va haver-hi la tercera, l'entrada de les Illes Balears, perquè era bàsicament, com dic, una jornada sobre la incidència de les jurisprudències sobre la llengua de l'ensenyament. I jo crec que es va posar perquè era en aquell moment que s'estaven fent tots els canvis, va començar tot el tema de canvis legislatius a les Illes Balears, però després hi ha hagut també el País Valencià i no hi és. No, sí que jo mateixa estaria molt interessada en que hi hagués aquesta l'ampliació al País Valencià, però crec que també va ser, mira, a l'hora de confegir el programa potser no hi cabia tot, o no s'havia fet encara la modificació, però crec que sí que és del 2012, per tant no estava encara aprovat, encara estava en fase de discussió, perquè és de 2012, sí. Ernest,
Ah, sí, ahora sí, porque paran aquí. Hola. Yo lo que volia dir és, he sentit unes declaracions de la Cospedal que en resumeixen tot l'esperit que hi ha al darrere. Acaba de dir que ha estat un error donar competències en educació a les comunitats autònomes. Bé, això és una cosa. I l'altra és una curiositat, perquè jo quan es va publicar la sentència del Constitucional em vaig mirar tot el que feia referència a la llengua. Jo no soc jurista ni cosa que s'assembli, però trobava, primer, estava molt mal redactada, però allò que el suspens de redacció, i molt mal argumentada, amb arguments contradictoris. És que allò és un nyap. O m'ho sembla a mi o ho és. Volia que m'ho confirméssiu. A veure, clar, és una sentència, hi ha moltes sentències prèvies que analitzen una qüestió. Aquí analitza tot. És a dir, tot, i diuen que és molt llarga, però de fet és curt. I clar, intentar analitzar-ho tot amb la llengua, amb aquelles pàgines, doncs sí, és un nyap. I a mi m'han arribat, ara parlant amb gent que té contacte amb els magistrats, doncs que un tema, per exemple l'àmbit socioeconòmic, deien, sí, constitucional, inconstitucional, és a dir, que van anar canviant l'opinió també en la deliberació, i al final tu llegeixes també l'àmbit socioeconòmic a la sentència i dius, bueno, així, diuen sí o diuen no. És que és així, és així. El que passa que la sentència aquesta, tot i ser un nyap, i jo estaria en contra, he fet articles, una revista d'estudis autonòmics i federals, analitzant a fons la sentència i tal, la sentència està marcant una línia interpretativa que és molt, molt preocupant. I ja s'ha dictat, com sabeu, la sentència 165-2013 sobre la llei de funció pública de les Illes Balears, que avala la supressió del requisit lingüístic general en l'accés a la funció pública de les Illes Balears. I aquesta sentència, que ja és sobre un tema concret, i que per tant hem de veure perquè estan pendents tots els recursos sobre els temes concrets de Catalunya, cinema, immigració, totes les lleis catalanes estan impugnades, doncs aplica ja un nou paràmetre en què s'ha de pronunciar si desprotegeix o no el català eliminar el requisit, i acaba dient que bé, no és problemàtic perquè la sentència no crea un desequilibri entre les llengües oficials. És a dir, que aquest paràmetre forjat o mal forjat d'aquesta manera de la sentència 31-2010 està per un pas a una jurisprudència molt més restrictiva a la que es havia establert als anys 80 a les lleis de normalització lingüística i a l'any 90 a la llei de l'educació. Per tant, sí, sí, un nyap, jo acabava l'article dient bé, és una sentència no condicionada tal perquè es vol pronunciar sobre tot, no pot aprofundir, però que està marcant una línia molt, molt preocupant i que podeu veure aquesta sentència, vull dir, la gent que us interesseu, la sentència 165-2013 a la llei de la funció pública, que també entra, a banda del tema del requisit, amb el tema dels drets lingüístics, el dret d'opció lingüística, i diu que no queda afectat el dret d'opció lingüística encara que els funcionaris no coneguin el català, perquè també fa una reinterpretació, el dret es pot satisfer amb comunicacions individuals, personals, tal, és a dir, aplica com a paràmetre la llei estatal, que com sabeu dona preferència al castellà, diu no vulnera tampoc la llei bàsica 3092, és a dir, un canvi preocupant, realment molt preocupant en la jurisprudència. Sí, i a part del contingut de la sentència, tot el procés decisori va ser... Hi ha una cita de Plutarca que diu la dona del Cèsar no només ha de ser honesta, també ha de semblar-ho. En tot el procés decisori, amb totes les recusacions, el que es va allargar, els canvis de ponents, va ser... La narració d'això, el seguiment per part dels mitjans, la divisió dels magistrats a conservadors, progressistes, diferents lectures... Aquí l'Anna. Tu i jo vam fer un article sobre el procés parlamentari, no sobre aquest procés, però tot el procés de les Corts Generals, com van canviar tot això, ho tenim publicat a Llengua Directa, vam fer-ho juntes, aquest article. Total, també, clar, que l'Estatut, a part d'anar al Tribunal Constitucional, abans ja, no sabeu que la meitat de la regulació lingüística va canviar les Corts, la meitat, i això ho tenim estudiat nosaltres dues en un article. Però, clar, l'altre... Tenia un desencontre progressiu sobre la interpretació de la realitat, jurídica i no jurídica. Sí. Es veu d'un angle diferent i cada vegada més diferent. Sí. Això és un desencontre absolut. I d'inseguretat jurídica, és incerteses, retrocessos en àmbits que fins ara eren indiscutibles, almenys portaven molts anys funcionant i funcionant bé. Avalats a nivell de Consell d'Europa, moltes qüestions, vull dir, que no és qüestió interna.
Sí, no, jo una petita pregunta. Ja sé que el tema més important és el que ens ha de preocupar és aquest de, que estàvem tractant ara. Però en relació amb una cosa que has dit, que és els diversos nivells de legislació fins al nivell europeu, diguem, en quina mesura les directrius de la Comissió Europea que siguin vinculants a Espanya realment es fan, tenen una vigència en la mesura en què limiten els drets lingüístics i en canvi els informes que habitualment que no són vinculants però que habitualment són crítics de la carta de les llengües minoritàries que has esmentat, doncs bueno, això no se li fa cap cas, no? Però estic pensant en una qüestió com l'etiquetatge, no? Al final resulta que l'etiquetatge és cosa d'Europa i no sé si és que vull dir, potser sí, no? Però... Estic d'acord amb vostè que la, ja... La limitació hi és, és a dir, a nivell de no sé, incompliments de l'estat espanyol dels compromisos assumits amb la ratificació del conveni aquest de la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries surten informes periòdics, però diguem-ne la seva eficàcia jurídica projectada en respostes concretes és més aviat limitada, no sé com ho veus. No hi ha règim sancionador en cas d'incompliment. El Consell d'Europa. Sí, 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 no està clar que s'intenten, les altres s'intenten desactivar. Sí, sí, a veure, només d'alguna manera obligat a l'Estat a justificar-se, potser podem entendre la reforma del Senat, com poder portar algun canvi, no? La introducció del 2010, la reforma del Senat, que s'amplia la possibilitat d'utilitzar les llengües, però per exemple amb la justícia que és on es detecta el compliment i incompliment més flagrant l'estat espanyol, al revés, no? Les últimes normatives encara rebaixen la consideració de mèrit del català en l'àmbit de la justícia, és a dir, no van en la línia de la carta ni en la línia de l'estatut, no? És a dir, les últimes al revés. Sí, sí. És a dir, l'estatut hi ha dos articles, el 33 i el 102, que diuen que els jutges i magistrats que siguin designats per Catalunya hauran de tenir un coneixement adequat i suficient de les llengües oficials, una qüestió òbvia, és a dir, si el justiciable utilitza el català, doncs que t'entenguin, eh? Parla de coneixement adequat i suficient. A la sentència del Tribunal Constitucional va apel·lar a un principi de col·laboració internormativa. Va dir, aquesta qüestió no vulnera la Constitució sempre que sigui l'Estat el que a través d'una llei, la llei orgànica del poder judicial, reguli aquesta qüestió del requisit d'aptitud lingüística per a proveir places judicials de Catalunya. De manera que, diguem-ne, la reforma de la llei orgànica del poder judicial no s'ha articulat en aquest sentit. L'Estatut és del 2006, tenim dos articles de l'Estatut que parlen d'exigència de coneixement adequat i suficient de les llengües oficials, però mentre l'Estat, diguem-ne, no ho articuli a través d'una reforma legislativa, no hi hagi voluntat política de tirar-ho endavant, és paper mullat. Queda... És a dir, és una sentència de la Constitucional molt equívoca, perquè si ens fixem només en el que és la part de la decisió, sembla que es toca poquet. El que passa que a través de la interpretació es buida de contingut moltes previsions lingüístiques de l'Estatut, que s'han declarat constitucionals però que a la pràctica diguem-ne, han quedat en paper mullat. Sí, no, només ja acabem, però només això que realment és un tema de jurídic molt important, perquè la carta es podria interpretar en relació al 10.2 de la Constitució, que és gairebé paràmetre, com deia, de constitucionalitat. La carta, perquè és tractat sobre drets humans i el 10.2 els dona una consideració especial i realment ni els tribunals, no, ni el legislador no la consideren. I el Tribunal Constitucional no l'esmenta, la sentència, no. Com si no s'hagués ratificat mai aquest conveni.